Bon dia, soc Edith Guerrero, estudiant de Dret a la Universitat d'Alacant. A continuació, parlaré d'alguns blogs que poden ser útils per a un estudiant de Dret. He fet una selecció de blogs, però en la documentació de l'apartat en trobareu d'altres que us anime a consultar. En primer lloc, en el blog anomenat Blog de la Revista Catalana de Dret Públic, trobarem l'anàlisi de temes d'actualitat jurídica en el camp del dret públic escrits per acadèmics i experts en aquesta matèria, així com recensions de llibres i comentaris de normes i sentències. El blog és administrat per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i el Consell de Redacció de la Revista Catalana de Dret Públic, format per professors i catedràtics de dret. A la part central del blog es troben totes les entrades ordenades cronològicament. A la banda dreta tenim accés a altres webs de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, així com accés a altres blogs relacionats, com ara el blog de Qualitat Democràtica. També trobem enllaços d'informació dels diferents seminaris, congressos i jornades sobre dret públic que hi ha en el moment de la consulta. Finalment, tenim accés a diferents conceptes que ens permetran diferenciar el contingut del blog per temàtiques. En segon lloc, el blog sobre dret de família ens mostra a la pàgina principal un seguit de notícies, anàlisis i reflexions sobre el dret de família que fa Joan Cerdà, advocat especialitzat en aquesta matèria, professor i mediador. A la banda dreta trobem la seva biografia i tenim accés a les diferents etiquetes que agrupen el contingut de la pàgina principal per dates i per paraules. Per últim, trobem un seguit d'enllaços a altres blogs relacionats amb la matèria. Finalment, al blog d'Espai Llibertat trobarem diferents reflexions, articles i entrevistes a càrrec de la Fundació Ferrer i Guàrdia, la qual compta amb una llarga llista de professionals de diferents disciplines i entre aquestes del dret. A la pestanya Inici trobem un resum del contingut del blog, centrat en les entrades més recents. Si fem clic en temes, podem triar veure totes les entrades relacionades amb un tema en concret. Per exemple, dintre de drets humans, trobarem totes les entrades relacionades amb els drets humans. En la pestanya d'entrevistes tenim accés a totes les entrevistes fetes per la Fundació a diversos autors. A la pestanya Autors trobem una llista d'articles i reflexions fetes per diversos autors i ordenades atenent el nom de l'autor. Al costat de cada nom trobem un nombre que indica el nombre de publicacions fetes per a cada autor. Finalment, trobem la pestanya Arxiu, segurament la més important del blog, ja que hi trobem totes les entrades del blog ordenades cronològicament per mesos. Deixant de banda els blogs, farem ara un cop d'ull a les revistes que apareixen en pantalla, les quals són també un gran suport d'estudi. En primer lloc, la revista Llengua i Dret és una revista amb una trajectòria de 30 anys de periodicitat semestral i especialitzada en llenguatge administratiu i jurídic, dret lingüístic i política lingüística. A la pàgina principal trobem l'últim número de la revista, organitzat per articles, dins els quals podem accedir a un resum fent clic sobre el títol de l'article. Si el volem llegir sencer, podrem descarregar-lo fent clic sobre PDF. Des de la pestanya Cerca, accedirem a continguts de la revista buscant pel nom de l'autor, el títol de l'article o la data. En la pestanya Números anteriors, accedirem a tots els números publicats d'aquesta revista. Finalment, a la part inferior de la banda dreta, trobarem també la possibilitat de cercar articles de la revista segons alguns paràmetres. En segon lloc, a la Revista Catalana de Dret Públic, que és de periodicitat semestral, hi podem trobar estudis sobre temàtiques diferents, sempre dintre de l'àmbit del dret públic, fets per alguns prestigiosos autors nacionals i internacionals que contribueixen al debat jurídic. L'estructura i el funcionament de la revista és igual que en la revista anterior, amb la diferència que, a més de donar la possibilitat de baixar l'article sencer, fins i tot en format EPUB per a lectors de llibres digitals, ens dona també la possibilitat de veure un vídeo sobre ponències relacionades. En tercer lloc, la revista de Dret Històric Català
és una revista escrita per professionals de la matèria que es dedica a l'estudi de les manifestacions jurídiques des de l'antiguitat, així com les diferents branques que incideixen en l'actual ordenament jurídic, com el dret canònic, el dret romà o el dret civil. A la pàgina principal trobem l'actual número de la revista, on hi ha els diferents articles i des dels quals podem accedir als resums o altres articles escrits pel mateix autor si fem clic damunt del nom d'aquest. En la pestanya Altres números trobarem els números anteriors de la revista. Si fem clic sobre qualsevol d'aquests, comprovarem que podem baixar els articles sencers en format PDF. Finalment, la Revista Catalana de Dret Privat és una revista sobre dret privat motivada per la codificació del dret. L'estructura de la revista és la mateixa que la de la revista anterior. Tenim accés als resums del número actual i als textos sencers dels números anteriors fent clic en altres números. I fins aquí la recomanació de blogs i revistes sobre dret. Moltes gràcies per la vostra atenció.